El Club Natació Terrassa s'ha sobreposat a la dura derrota a la Champions League contra l'OSC Budapest, guanyant dissabte el Club Natació Sabadell a domicili. En un gran últim quart, els de Dida Covacho s'han imposat per 10-12 i continuen aspirant al segon lloc de la fase regular. Feia una setmana tots dos equips ja es van veure les cares en una disputadíssima semifinal a la Copa del Rei i, com era de preveure, el derbi vallesà ha tornat a ser de màxima exigència. El Sabadell ha anat quasi tot el partit per davant, amb un 2-0 d'inici que Sergi Mora al final del primer quart i Víctor Gutiérrez a l'inici del segon neutralitzaven. Els locals han tornat a agafar un coixí de dos gols, però Oriol Rodríguez, Ricard Alarcón i Òscar Aguilar situaven l'empat a 5 al descans. A la represa ha continuat la mateixa tònica, amb un Sabadell encertat en el xut, però amb una ràpida resposta del Terrassa. Al final del quart, els locals marxaven un gol a sobre i iniciaven l'últim amb una diana d'Òscar Carrillo que situava un perillós 10-8 a 5 minuts i mig per al final. Els de Covacho, però, han tibat d'orgull i han exhibit el seu millor joc en els darrers minuts. Un parcial de 0-4 amb gols de Mora, Periques i els dos últims d'Alberto Barroso han acabat capgirant el marcador. El partit de dimarts va ser molt dur, ja per la derrota, però ja no tant per la derrota, que ja sabíem que perdríem, perquè clar, allà l'OSC era molt complicat, però sobretot per com va ser, més tot el viatge, més tot, li va sumant. La veritat és que jo avui al partit aquell li tenia molta por, i bueno, jo crec que així ha sigut, no? Jo crec que el Sabadell ens ha dominat durant tres parts, crec que el Sabadell durant tres parts estava per sobre de nosaltres, però bueno, al final el maco que té Europa és això, no? que ens dona saber jugar aquests tipus de partits. La part final que hem fet crec que ha sigut excel·lent. Amb aquest triomf, el Club Natació Terrassa descarta un aspirant al segon lloc, plaça que jugarà amb el Club Natació Barcelona. Tots dos equips sumen 34 punts, 4 menys que el líder, l'Atlètic Barceloneta, que visitarà dissabte l'Àrea Olímpica. Ha estat escollit el Lliga.